valora la confiança, la sinceritat i que la sàpiguen escoltar. Què no faria mai? Mai traicionaria una amic. I el que valora de l'amistat és la sinceritat, la confiança, el poder-li explicar els seus problemes i que estiguin per lo bo i també per lo bo. La d'Elisa, ella diu que vol ser un dofí perquè li agrada molt el mar, l'aigua i cuidar-se. Diu que no trairia mai un amic i que el que més valora és la sinceritat. Bé, jo he fet l'entrevista de Lluís. La primera pregunta que m'ha fet ha estat quin animal seria i per què. Ha dit el llop, perquè diu que representa els gitanos d'un gos, però en estat de llibertat, salvatge. Bueno, pues he fet l'entrevista a la Gemma i a la pregunta que quin animal seria m'ha dit que un gat, un guanyantes gat, i més que res perquè jo que som molt independents. En veritat, s'ho va volar, dius alguna i no te fan cas i ells estan tranquils. Thank you.